Tanquem l'any 2019 i fent un anàlisi estadístic del nombre de visitants que hem tingut al Jardí Botànic durant aquest període, ens adonem que ha estat un any realment excepcional en quant a nombre de visitants que han vingut a visitar el Jardí Botànic Mar i Murtra. Des de que tenim registre estadístic, és a dir, des de principis dels anys 2000, aquest ha estat, sens dubte, el millor any, l'any amb més visitants, uns visitants que superen els 136.000, la qual cosa ens convida a convidar-vos a venir i a continuar treballant perquè l'experiència que tingueu aquí al Jardí Botànic sigui realment excepcional. D'aquest públic que tenim, destaca l'aportació del públic francès, que ve al Mar i Murtra amb més d'un 22%, seguit del català, que supera per unes dècimes el 18%. Com us deia, moltes gràcies a tots els que heu vingut. Us convidem a venir, els que ja heu vingut i els que encara no coneixeu el Jardí Botànic Mar i Murtra, i esperem que aquest 2020 es pugui consolidar aquesta tendència.